el doctor Franklin i l'alcaid Rifkin van estar d'acord que en Kevin li convenia aprendre un ofici. En Kevin no acabava d'entendre per què, si total l'havien condemnat a estar-se tota la vida a la presó. A més, si mai el deixaven anar, on trobaria qui volgués donar feina a un sociòpata alcoholitzat amb una arrel de cleptòman? Els guardes de la presó es van oposar a la mesura perquè no volien que en Kevin tingués a l'abast cap mena d'eina ni de maquinària. Tots sabien per experiència què passava quan en Kevin tenia un objecte esmolat a la mà. A l'últim, per eliminació, es va decidir que en Kevin seria el bibliotecari de la presó. Quina mariconada de feina, col·lega! He sentit a dir que han col·locat el teu nano a la biblioteca. En Kevin no és Marieta. Jo diria que totes les bibliotecàries són dones. Ja cal que li cantis la canya abans no sigui massa tard, En Percy prou que va mirar de defensar el seu fill, però se li feia una muntanya, perquè els únics llibres que havia vist a la seva vida eren els que li tiraven pel cap als jutges quan perdien la paciència. A l'oncle Phil l'havien tancat a la presó per atracar un orfenat, i fins i tot ell tenia por que la feina d'en Kevin donés mala reputació als Spencer. Que jo sàpiga no ha tingut mai nòvia. Qui t'ho diu que no ha perd oli? El pobre ja va néixer tarat. No ho fa expressament. Doncs per això hi ets tu, per educar-lo. Calla, tu no n'has de fotre res del que passa a casa meva. Fot-li fort, Percy, què s'ha cregut? Hòstia, em sembla que és mort. Fotem el camp, corre! Segons en Kevin, fer de bibliotecari era la cosa més fàcil del món. Esclar que ell no es molestava a col·locar els llibres allà on tocava ni a prendre nota de qui s'enduia què ni quan. De tant remenar llibres, a l'últim en Kevin es va afeccionar a la lectura i tot, de moment. Kevin pensa que la vida és com un jardí i has de plantar les llavors de la teva futura felicitat. Les úniques llavors que havia vist mai en Kevin eren les que havia trobat la policia de la frontera mexicana al cendrer del cotxe de l'oncle Mike. Avui vull que parlem de la teva mare. M'ha fet l'efecte que és una figura ambivalent, que tan aviat et pot tractar amb indiferència com deixar-se arrossegar per l'instint maternal i el sentiment de culpa. Recordes cap episodi concret en què el seu desig de ser una bona mare tingués un impacte negatiu sobre el teu allò? Ei, quin més som, que no ho sé. Porto els calçotets grocs, suposo que som a l'agost. Si no en tens de calçotets grocs. No n'hi poc. Aviat començaran les classes. Quan el nano sigui fora, ens ho podrem tornar a muntar a la cuina, com abans. Oh, ben endins, home. Vine, reiet, vine amb la mare, corre, i porta'm l'ampolla de passada. Aquesta tarda la mare et portarà a fer una bona passejada, Escolta, m'enduc el nano a comprar roba per l'escola. No tenim calés per collonades. Ahir a la nit vaig cantar un bingo, home. En tinc de sobres de calés, espavilat. Doncs porta teca i tabac quan tornis. No demanis res que no estigui d'oferta, perquè no t'ho penso comprar. No, sembles aquell de la condicional. No, sembla que t'hagis cagat els pantalons o qui sap què. Fuig, fuig, redeu, quina mariconada, tu! Jesús, Maria i Josep, amb aquest no sé ni què sembles. Ei, guaiteu, quina fila que fa el meu fill disfressat amb això. En Kevin no li havia agradat mai gaire emprovar-se roba. I d'ençà que una colla de companys de classe el van veure vestit de mariner, encara li agrada menys. Tampoc no li va fer gens de gràcia que els seus companys es riguessin d'ell. Per això va agafar el que li va fer més ràbia i li va explicar per què. Li va semblar que amb aquella explicació n'hi hauria prou per tots. Sí, tant que sí, se l'emporta posat. Ui, quan el vegi el meu home es cargolarà de riure i es pixarà a sobre. Au, anem, fill! Ei, mireu quina fila fa el meu fill. Que n'hi ha per pixar-s'hi? En Kevin continuava esperant que el seu amic imaginari vingués a ajudar-lo, però l'Alan tenia altra feina. Quina fila de carallot! Canta una mica, Shirley Temple! Ei, t'has descuidat la teca i el tabac. Fes-te fotre, tio, no sóc la teva minyona, jo! A la pècora! Ui!